Bé, bon dia a tothom. Jo sóc Ignasi Puig, d'Ent Medi Ambient i Gestió. Avui tenim una sessió de pensaments organitzada al voltant del tema de les taxes de residus, que com sabeu és una qüestió de forta actualitat degut als nous objectius i obligacions incluïdes a la llei estatal de residus. Aleshores, jo compartiré la pantalla per donar lloc a la presentació. Bé, com deia, el que farem serà, d'una banda, explicar el marc legal de les taxes de residus, quin ha sigut fins ara i quin serà a partir d'ara. Aquest primer punt el faré jo. Aleshores, prendrà el relleu el meu company, el Pablo Pellicer, que abordarà des del punt de vista o des de l'anàlisi que ell coordina de l'Observatori de la Fiscalitat dels Residus, en quin punt estem en l'actualitat en relació a aquests objectius que estableix la llei. I finalment entrarà la Maria Calaf amb el punt de la taxa justa i els sistemes de pagament per generació com a element que permet donar compliment i fins i tot anar més enllà en relació als objectius de la llei de residus. Bé, doncs, sense més, passo al primer punt. El marc legal de les taxes de residus fins ara era exactament idèntic que el de qualsevol altra taxa local. És a dir, ens trobàvem amb un marc regulat únicament a la llei d'hisendes locals estatal, on, com sabeu, hi ha diferents tipus de taxes i la taxa de residus és una taxa pagada pels serveis que l'administració presta sense competència de la iniciativa privada. El cas del servei de residus és un cas d'aquest tipus, amb excepció de la gestió de residus comercials, i per això també admetia preus públics i no només taxes, aquesta figura. I la taxa de residus està explícitament recollida a la llei d'hisendes locals com una possibilitat d'instaurar, però no com una obligació. De fet, com el Pablo comentarà d'aquí uns minuts, la gran majoria de municipis té aquesta taxa, però no tots. Com la resta de taxes tenia una finalitat principalment recaptadora, si bé això no excloïa possibles incentius, però que no eren mencionats explícitament a la llei i, per tant, hi havia una certa incertesa, ambigüitat sobre què es podia fer. El principal element a tenir en compte fins ara és que la cobertura de cost, o sigui que la recaptació no podia accedir de la cobertura de costos en el seu conjunt i no usuari a usuari. Això era el marc fins ara, però ara tenim un marc que no és substitutori, que és complementari, que és el marc definit per la llei de residus. En aquest sentit, la llei estatal de residus, la llei 7/2022. En aquest sentit, el que diu la llei és el següent, que en el cas dels costos de gestió de residus de competència local, d'acord amb allò que estableix la llei d'hisendes locals, les entitats locals establiran, per tant, ja no amb caràcter voluntari, sinó amb caràcter obligatori, en el termini de 3 anys a comptar des de l'entrada en vigor de la llei, una taxa, o en el seu cas una prestació patrimonial de caràcter públic no tributària, específica, diferenciada i no deficitària. Això és molt important perquè fins ara, com dèiem, les taxes no podien, la recaptació no podia excedir el cost, i ara que en canvi ens diuen és que la recaptació ha de exactament coincidir amb el cost del servei. La taxa no pot ser deficitària. A més, ens diu que permet implantar sistemes de pagament per generació i que reflecteixi el cost real, directe o indirecte, de les operacions de vigilància, transport i tractament de residus, i a més s'explicita que això inclou la vigilància d'aquestes operacions i el manteniment i vigilància posterior al tancament d'abocadors, conceptes típicament no inclosos fins ara, així com campanyes i diversos ingressos per RAP, venda de materials o d'energia. Per tant, força novetats. També fixeu-vos que hi ha la menció a les prestacions de caràcter públic no tributari. Típicament, en els estudis per ajuntaments, centra en analitzar quina és la figura més adequada, si la taxa, el preu públic o la prestació de caràcter públic no tributari. Si bé en la majoria de casos és un debat força clar i, per tant, poc rellevant, la majoria de municipis acaben optant per taxes, si bé hi ha algunes notables excepcions.
Bé, el següent article de la llei el que diu és que per a la configuració d'aquestes taxes es podran tenir en compte diverses particularitats. Per exemple, la inclusió de sistemes per incentivar la recollida selectiva en vivendes de lloguer vacacional o similar. Val a dir que la majoria d'aquestes consideracions no venien al projecte de llei, sinó que van ser inclòs en el tràmit parlamentari i la seva redacció no és la més acurada des d'un punt de vista jurídic, però és el que hi ha. També menciona la possibilitat de diferenciar per pràctiques relacionades amb compostatge domèstic o comunitari o per la separació o recollida separada de la matèria orgànica, per l'ús de punts nets o deixalleries i també, finalment, una diguem, motivada per qüestions socials, que és la possible diferenciació per persones i unitats familiars amb risc d'exclusió social. Aquesta és bastant superflua en el sentit que la llei general tributària ja donava peu a diferenciacions d'aquest tipus. Per tant, no porta novetat aquest punt D. En canvi, els altres anteriors sí que donen seguretat jurídica a una pràctica que poc o molt, com després comentarà el Pablo, ja es venia aplicant. Bé, i finalment, també una altra curiositat és que tot el que he comentat fins ara, que sens dubte el més rellevant que introdueix la llei en relació a taxes, no implica cap modificació de la llei d'hisendes locals, per tant és addicional. En canvi, la llei de residus sí que un benefici fiscal concret, sí que curiosament l'inclou a la llei d'hisendes locals. Per això dic que el legislador no s'ha lluit gaire amb el que és tècnica de redacció legislativa, però és el que tenim. El punt concret el que diu és que les entitats locals podran establir, mitjançant ordenança, una bonificació de fins al 95% de la quota íntegra per a aquelles empreses de distribució alimentària i restauració que tinguin establerts amb caràcter prioritari en col·laboració amb entitats d'economia social sense ànim de lucre, sistemes de gestió que redueixin de forma significativa i verificable els residus alimentaris. Per tant, és una bonificació prevista per prevenir el malbaratament alimentari. Bé, i ara li passo la paraula al Pablo, que ens comentarà a partir dels resultats dels estudis de l'Observatori en quin punt ens trobem. Moltes gràcies, Ignasi. Doncs sí, com bé dius, nosaltres any a any estem actualitzant un estudi que analitza les diferents ordenances fiscals municipals d'Espanya. En va ser una mostra original que era de 125 municipis i que s'ha anat ampliant fins a 131. Com veieu a la diapositiva, el nostre estudi dividim 5 grups de municipis, entre els quals hi ha municipis petits fins als 1.000 habitants, fins al tram més gran, diguem, que seria més de 50.000 habitants, que està majoritàriament composat per capitals de província, excepte Terol i Sòria, no? Aleshores, el que fem amb aquest estudi és fer una caracterització sistemàtica tant de les qüestions qualitatives, ja sigui com criteris de diferenciació de les taxes, beneficis fiscals, com a nivell numèric quines són les quotes per vies i activitats comercials. Pots tirar endavant, Ignasi? Llavors, a partir d'aquí anem una mica fent un diàleg entre el que diu la llei, el que s'espera a partir d'ara, i el que ens trobem en el nostre estudi. I en el primer punt, quan la llei ens està parlant que estableceran una figura específica i diferenciada, doncs anem a veure què ens trobem a la nostra mostra, no? Com veiem, el percentatge de municipis que no té cap taxa de residus és molt petit, que seria un 2,3%, i en general la seva gestió és directament municipal. Trobem alguns casos on hi ha gestions mancomunades directament, com pugui ser la comarca de Pamplona, o bé que hi hagi un mix entre municipal per les taxes de recollida i mancomunada del tractament, com podria ser Barcelona i la TMTR, per exemple. Pots seguir endavant? Quan ens parla del plazo de 3 anys, això vol dir, a nivell pràctic, que seria fins al 10 d'abril del 2025, però cal considerar diversos ítems. El primer de tot és el temps necessari per preparar i dissenyar la modificació, redactar la memòria econòmica, aprovar l'ordenança fiscal, etc. Que hi va haver eleccions municipals el 2023 i això comporta canvis polítics i poden haver-hi noves aprovacions d'ordenances fiscals i que quasi sempre l'aprovació de noves ordenances fiscals és amb l'any natural. A efectes pràctics, això ens situa gairebé
al gener del 2025 perquè els ens locals es posin amb els seus deures legislatius, no? Quan la llei ja ens parla que una tasa o, en su caso, una prestació patrimonial de caràcter públic o no tributària, com podem veure, a la nostra mostra, també majoritàriament la taxa és la figura que predomina. Només hi ha alguns casos on hi ha prestacions patrimonials, podria ser l'exemple de Palma, i hi ha alguns altres casos on hi ha tasses i preus públics combinats, o tasses i prestacions patrimonials. Podria ser, per exemple, el cas de Barcelona amb el preu públic comercial i la taxa de recollida domiciliària. Aleshores, quan es parla de no deficitària, a l'estudi hem fet una anàlisi quantitatiu de totes aquestes quotes domiciliàries i veiem una tendència creixent segons els municipis més grans, quotes més elevades, i a nivell general veiem que hi ha dues mitjanes, una que és una mitjana global, una mitjana simple de tota la mostra, que situa a 90,65 euros, i la mitjana ponderada, que l'hem fet ponderada per tota la població, que seria de 92,80 euros. El mateix en el cas comercial. En aquest cas veiem mínims màxims i mitjanes de diferents comerços tipus que hem dissenyat. I ressaltar en aquest cas també que hi ha un creixement de les taxes conforme major és la població del municipi, i els grups on presenten unes taxes més elevades serien els bancs, els hotels, supermercats, clíniques, que serien aquells comerços que tenen unes característiques més grans o major capacitat comercial. Aleshores, si ens centrem en que no sigui deficitària, què ens trobem actualment? Analitzant les dades del Ministeri d'Hisenda, no trobem dades fidedignes i actuals sobre el grau de cobertura de costos per part de les taxes. Tot i això, a referència a Catalunya, tenim un estudi del 2010 on es va fer una estimació que el grau de cobertura global seria del 84,5% dels costos, mentre que actualment un estudi realitzat per AIREF, que analitza els costos de 2021, estima que l'actual cobertura a nivell d'estat seria del 59%. Llavors, el nou objectiu, recordem, és no deficitària, que reflexi el cost real, directe o indirecte, i així mateix inclou alguns ítems nous que poden ser la vigilància de les operacions, el manteniment, la vigilància posterior al tancament d'abocadors, etc. I aquests ítems difícilment estan considerats actualment en els balanços de costos actuals dels locals. Llavors, cal fer un esforç en aquest sentit per anar progressant cap a aquesta exigència legal. Quan ens parla que implantar sistemes de pago per generació, de pagament per generació, que ressalta l'annex 5, on hi ha exemples d'instruments econòmics i altres mesures per incentivar l'aplicació de jerarquia de residus. En aquest cas, ens escriu els sistemes de pagament per generació com que impongan tasas a los productores según la cantidad real de residuos generados y proporcionen incentivos para separación en origen de los residuos reciclables i per a la reducció de los residuos mezclados. Aquesta qüestió la posarem ara en diàleg amb els ítems qualitatius que hem analitzat a l'estudi, que ja siguin els criteris de diferenciació i els beneficis fiscals, per veure si les taxes s'estan adequant una mica al principi a qui contamina paga, i adequant una mica més l'import econòmic a qui està generant els residus. Aleshores, a nivell domiciliari, que ens trobem? Veiem una clara predominància de les quotes fixes, és a dir, la mateixa quota per tot tipus d'usuari, seguit del criteri de localització. Hi ha altres criteris, com veiem, segons el grup d'estudi, el grup de població creixent, hi ha més diversitat de criteris, com a norma general, però cap d'ells està gravant directament la generació de residus com a criteri. Podem seguir. A nivell de beneficis fiscals ambientals, el mateix. Hem trobat molt pocs beneficis fiscals al conjunt de la mostra. Si ens fixem a sota de la taula, el nombre de municipis
que tenen compostatge, separació de fraccions, compostatge d'una mostra de 131 municipis és bastant baix, però els criteris que més predominen serien la separació de fraccions, que es refereix a aquells usuaris que duen a terme bones praxis ambientals, no? A nivell de recollida selectiva, o el compostatge. Així mateix hi ha criteris combinats dins una mateixa ordenança fiscal, com podria ser el compostatge i ús del .net, el compostatge i ús del .net i separació de fraccions, o .net i separació de fraccions. Tots aquests criteris ens estan incentivant els usuaris a fer una millor participació en la recollida selectiva. I a nivell comercial, els criteris de diferenciació que hem trobat, també a nivell similar que passa amb els domicilis, cap d'ells o molts pocs estan incentivant unes bones praxis ambientals. Com veiem, els criteris majoritaris són l'activitat comercial, és a dir, quin tipus de comerç ens trobem. Això també és molt heterogeni dins de la mostra. Hi ha municipis on tenen una classificació comercial molt desglossada, mentre que altres potser tenen 3 o 4 categories, englobant comerços molt divergents dins de cada una i amb generacions molt divergents dins d'ella. I seguim amb la superfície comercial, és un altre dels criteris comercials principals, a banda d'altres com poden ser el volum del comerç, el valor del comerç, la localització, el nombre de treballadors, etc. En alguns casos, la generació de residus sí que està gravada, però són minoritaris actualment. I, si no m'equivoco, ara ja Maria, endavant. Sí, hola, bon dia. Gràcies, Pablo. Ara ja iniciem ja l'explicació al voltant dels sistemes de pagament per generació i volia començar aquí per remarcar el fet de que la llei, per primera vegada a nivell estatal, menciona els sistemes de pagament per generació. És la primera vegada que un text legal espanyol incorpora el concepte de pagament per generació. I, per tant, a més comporta una mínima invitació, una tímida invitació a la implementació d'aquests sistemes. No obstant, tal com deia el Pablo, només almenys d'un 0,3% dels municipis espanyols disposen d'aquests sistemes. I, a més, un altre aspecte que també volia remarcar de la llei i és que l'article 25.2 prioritza els sistemes de recollida individualitzada, com són el porta a porta o contenidors intel·ligents, que, com veureu en la meva presentació que segueix, són imprescindibles per implantar aquest tipus de sistemes. Endavant. Bé, doncs, els sistemes de pagament per generació o taxa justa són aquells sistemes en què la taxa grava o bonifica els productors de residus en funció del seu comportament ambiental, incentivant a la millora de la recollida selectiva i a la reducció de residus. I, concretament, reducció de la fracció resta. No obstant, cal tenir en compte que per poder dur a terme aquests sistemes, com us he comentat, és imprescindible la individualització de la recollida. Per tant, cal identificar el generador i mesurar la quantitat de residus. Cal un comptador, el que ja tenim amb l'aigua, amb altres aspectes de l'energia a casa, a la llar. D'altra banda, en aquests sistemes, l'incentiu que es creï per fer bé, és a dir, per separar correctament els residus, per reduir els residus, dependrà de l'elecció de la base imposable, és a dir, les fraccions que es graven o es bonifiquen, i de l'estructura de la taxa. D'una banda, en funció de les fraccions que es gravin, l'incentiu serà un o altre. El gravament de la fracció resta sempre comporta la reducció d'aquesta fracció i la millora de la recollida selectiva. El gravament d'altres fraccions selectives, com poden ser els envasos, l'incentiu seria la reducció d'aquesta fracció. D'altra banda, en el cas que es bonifiquin fraccions, l'incentiu és a la millora de la separació d'aquestes fraccions bonificades. I l'altre element que afecta a l'incentiu que es creï és l'estructura de la taxa, com us he dit, i és el següent. Normalment els sistemes de pagament per generació s'estructuren en una part general i una part variable. El pes que donem a la part variable serà la que crearà major o menor incentiu en la separació de residus i en la prevenció. Per tant, com més gran sigui aquesta part, major serà l'incentiu. D'altra banda, la part general té la funció de
de garantir una recaptació una recaptació mínima, cobrir uns costos fixes, dels costos de la recollida. Endavant. I aquesta part general, que no us ho he comentat, pot ser fixa o pot ser variable en funció d'algun element, com el Pablo ha comentat, o bé la superfície, o bé el nombre de residents, etc. Doncs en aquesta diapositiva volia bàsicament diferenciar dues modalitats que s'incorporen dins del concepte de taxa justa. La modalitat de pagament per generació, que és la modalitat en què en anglès és el que es coneix com pay as you throw, i és la modalitat en què l'usuari paga la taxa en funció de les aportacions de residus que fa com a mínim de la fracció resta. I la modalitat de bonificació per participació, en anglès save as you throw o reward as you throw, és aquella modalitat en què es basa en què l'usuari rep una bonificació de la taxa en funció de les aportacions d'aquelles fraccions selectives que estan bonificades i, per tant, l'incentiu, sobretot, és millorar aquesta separació selectiva d'aquestes fraccions. Endavant. I un sistema de pagament per generació pot combinar amb dos models, el de bonificació i el de pagament, els que he presentat a l'anterior diapositiva. En aquesta, el que volia és plasmar com s'estructuren les modalitats dels sistemes de pagament per generació i que veieu que principalment van al voltant dels models de recollida selectiva de contenidors intel·ligents i de porta a porta. Dos grans grups. I les modalitats de sistemes de pagament per generació s'estructuren en tres grans grups. El pagament per pujol, que és el color lila, el pagament per bossa, que és el color verd, que estan en la modalitat de porta a porta, i el sistema de cambra o el pagament per aportació o bonificació per aportació, el color blau clar o blau fosc vinculats als contenidors intel·ligents. Endavant. Volia entrar una mica més de detall a aquestes modalitats i anomenar-vos alguns exemples. En recollida porta a porta hi ha els sistemes de prepagament. Trobem el cas amb bosses estandarditzades, trobem el cas d'Argentona, Sporles, Rasquera, i són els sistemes més antics, els que fa més anys que funcionen. Els sistemes de postpagament trobem les bosses estandarditzades amb TAC o els bujols o contenidors amb o sense TAC, que pot ser que es faci el prepagament per volum en funció del volum escollit pel comerç sense tenir en compte el nombre d'aportacions. Seria el cas del model comercial quan es fa un gravament en funció del volum d'orgànica que ha escollit el comerç anualment, o en el cas dels envasos si no es compten les aportacions. En segon lloc, trobem el model per volum més el nombre de buidades, és a dir, que tenim en compte tant el volum del bujol com el nombre de buidades, i en aquest cas tenim la majoria dels exemples domiciliaris a l'estat espanyol. Us he posat alguns exemples. Usurbil, Manlleu, 3 municipis de la Selva, Verdú, etc. També a nivell comercial trobem alguns exemples. I també en bonificació per participació utilitzant aquest model de volum més nombre de buidades. I l'última modalitat seria per pes del bujol. I aquí us he ficat el cas d'un polígon industrial. Endavant. La modalitat amb contenidors intel·ligents, amb identificació de l'usuari, amb targeta, clauer, etc. Podem classificar-lo en tres modalitats principals. El pagament o la bonificació en funció de les aportacions, sense mesurar el volum, i les altres dues restants que estan a la part de baix són les modalitats de sistemes de cambra, és a dir, que es mesuren tant les aportacions com el volum, mitjançant, com veieu en aquesta fotografia, un calaix volumètric que permet mesurar el volum aportat. I en el cas dels sistemes de mesura del pes, el que incorpora el contenidor a la sobretapa és un sistema per mesurar el pes. En aquestes darreres diapositives volia aportar algunes certeses i alguns dubtes que encara tenim al voltant dels sistemes de pagament per generació. Algunes certeses que ja han sortit. D'una banda, la consolidació del concepte a nivell estatal, del concepte. Això ja se n'ha parlat. Endavant. Un segon aspecte seria el desplegament. Trobem un desplegament ampli a nivell internacional, experiències als Estats Units des d'inicis del segle XX,
a països europeus, Suïssa, nord-est d'Alemanya, nord d'Itàlia, etc. Grans ciutats com San Francisco, Berlín, Seül, a la Corea del Sud, etc. I un baix desplegament a nivell estatal, un molt baix desplegament. Com us hem dit abans, menys de l'1% o del 0,3% que tot just comentava el Pablo. A Espanya, la totalitat aproximada, tenim uns 24 municipis amb sistemes de taxa justa o pagament per generació. La majoria amb la base del sistema porta a porta. I també alguns que només fan el pagament per generació comercial, aquests no estan comptabilitzats en aquests 24. No obstant, volia remarcar que la base que tenim a Catalunya és prou àmplia perquè més de 313 municipis tenen aquest model porta a porta de recollida. Per tant, aquí hi ha un potencial molt alt d'ampliació d'això. Endavant. Una altra de les certeses que al llarg dels nombrosos assessoraments que hem realitzat a ens locals, hem visualitzat que no hi ha un disseny únic de sistema de taxa justa o pagament per generació. Quan ens disposem a dissenyar un model de taxa justa o de pagament per generació per cada ens local, entren en joc una sèrie de variables que us les he volgut posar amb aquest núvol d'aquí baix, al voltant de les fraccions que volem gravar o bonificar, al voltant del model domiciliari quin ha de ser diferenciat del model comercial, al voltant de si ha de ser un sistema de prepagament o d'identificació de l'usuari electrònic en funció del model de base de recollida que té aquell ens local, al voltant de què fem amb les segones residències, amb la no participació, amb els bolquers, amb els pisos buits, etc. Per tant, no hi ha un disseny únic i cada un ha de dissenyar el seu propi model. Endavant. Algunes certeses que volia destacar de les experiències en funcionament que hem anat veient. La majoria de sistemes de pagament per generació i a nivell internacional i també a nivell estatal són amb la base del model porta a porta. D'altra banda, remarcar que és el model més just d'assignació de costos, de gestió de residus a nivell local i els que aconsegueixen majors nivells de recollida selectiva i majors nivells de prevenció de residus. Pel que fa als nivells de recollida selectiva, també s'aconsegueixen lleugeres millores amb els models de pagament per generació, però l'increment substancial de millora s'aconsegueix amb el canvi de model de recollida, passant de contenidors oberts a model porta a porta o a model de contenidors tancats. D'altra banda, també volíem remarcar que es tendeix a que els dissenys de pagament per generació tendeixen a ser no un preu per lliurament, sinó un preu estructurat amb rangs de lliuraments, de 0 a 20, de 20 a 40, per reduir els possibles errors de lectura que es derivin de les individualitzacions amb tecnologia. D'altra banda, també remarcar que hi ha un canvi de comportament del ciutadà amb la implantació d'aquests models. Tendeix a generar menys residus de les fraccions gravades, tendeix a millorar la separació de les fraccions bonificades i sol haver o pot haver-hi algun comportament fraudulent, que ja en parlarem també a la part d'utes. I també volíem remarcar que els models de pagament per generació únicament comercials té cert potencial per si sol. No fa falta iniciar els dos, el comercial i el domiciliari. Iniciar el comercial és més fàcil i, a més, és més fàcil tenir la base porta a porta per models comercials. A nivell d'aspectes legals i de protecció de dades, rellevant tenir-los en compte. S'han identificat clarament quins aspectes s'han de tenir en compte, però avui no hi entrarem per la manca de temps. Endavant. Alguns dubtes que queden, amb els que volia entrar. Endavant. Aquí els he posat. Encara és cert, és una mica desconeguda l'aplicació dels sistemes de pagament per generació per la fracció resta sobre els sistemes de contenidors intel·ligents. Pel que fa als sistemes de bonificació per participació de l'orgànic amb aquests models de contenidors intel·ligents, és més conegut, és més fàcil l'aplicació d'aquests models de bonificació per participació. Però en el cas d'aquests models de pagament per generació, de moment a l'Estat no hi ha cap sistema. Properament el 2024 se n'iniciaran un parell o 3 i el 25, segurament el 2025, alguns més. Caldrà veure els resultats i caldrà veure quina evolució tenen i analitzar-los bé. Endavant. El segon dubte i penúltim és al voltant del turisme de residus. És un assumpte que apareix en el moment en què s'implanten sistemes de pagament per generació, però
és difícil de determinar en quin grau apareixerà i és difícil de mesurar. I encara més quan és una cosa, o sigui, quan ja ho has implantat és difícil de destriar quin percentatge s'atribueix a turisme de residus i quin percentatge s'atribueix a desaparició de residus d'altres aspectes, no? Però encara més ho és difícil de determinar quan no s'ha implantat, no? Però hi ha mesures que ajuden a pal·liar, a reduir aquest element, aquest fenomen. Per exemple, que la taxa amb 0 lliuraments tingui un valor més alt que els que no participin tinguin una franja més alta de taxa, no? I, d'altra banda, també es poden exigir uns mínims d'aportacions per aquelles fraccions que es bonifiquen, per assegurar la participació i evitar el turisme de residus. I, finalment, endavant, ens plantegem, sempre que fem dissenys, si és recomanable bonificar els envasos, que com sabem és una fracció que el que és necessari és reduir-la. Per tant, s'és partidari des d'ENT de no bonificar per aquesta fracció per ús, és a dir, per lliurament del covellet o per ús del contenidor, no? Amb l'excepció següent, que en el moment en què es fa un disseny d'un sistema de pagament per generació o bonificació en què s'analitza el comportament ciutadà de diverses fraccions, d'orgànica, paper, envasos, aleshores, en la combinació d'aquest comportament sí que es recomana introduir els envasos com un element més en el disseny d'aquestes taxes. I fins aquí és la presentació que volíem fer. Ens hagués agradat ampliar-la, però el temps estava limitat i l'Ignasi ara farà les conclusions de la presentació. Sí, gràcies. Molt ràpidament. Bé, partim d'un marc legal que era molt flexible i això el que ens ha portat és aquesta heterogeneïtat tan gran en la configuració de les taxes que ha presentat el Pablo a nivell estatal i a nivell de Catalunya. Eren unes taxes que estaven concebudes per recaptar, però que no assolien una cobertura de costos ni en general incorporaven criteris ambientals. Aleshores, les implicacions del nou marc són importants i són les següents: l'obligatorietat de disposar d'una figura de cobrament específica, que generalment serà una taxa. Aquesta afectarà un percentatge petit de municipis perquè la majoria ja la tenen, aquesta figura. L'obligatorietat de cobrir costos, en canvi, aquesta obligació afectarà la gran majoria de municipis perquè l'estimació és que s'està molt lluny del 100% exigit per la llei, i aquestes obligacions seran vigents el 10 d'abril del 2025, però de facto això vol dir 1 de gener, ja que les ordenances s'aproven amb el calendari fiscal. I, malauradament, per A o per B, molts deures no s'han fet fins al moment i, per tant, la majoria de municipis en l'exercici que ve tindran feina per complir aquests objectius. Després, en quant a pagament per generació, els exemples encara són molt escassos a l'Estat i amb la nova llei això no passa a ser obligatori, però sí que el sistema esdevé molt més conegut i certament amb l'article 25 que impulsa els sistemes d'individualització porta a porta i contenidors tancats segurament portaran de la mà que les taxes justes esdevinguin més comunes. Es tracta de l'única taxa en capacitat real d'incentivar la prevenció i la recollida selectiva i també de fer una assignació més justa de costos, que també és un element molt important de cara a l'acceptabilitat d'aquests sistemes. Com hem vist, a nivell internacional hi ha desenes de milers d'experiències i això és a causa de la seva efectivitat, que ha estat repetidament provada. Es tracta dels sistemes en porta a porta, són els que tenen més potencial a nivell internacional. La gran majoria de sistemes de pagament per generació venen de la mà de porta a porta. Això també li dona un potencial per la seva aplicació exclusivament als residus comercials. I pel que fa a les experiències amb contenidors intel·ligents, encara ens trobem amb molt poques experiències a l'Estat i sense una vinculació en general a la taxa justa. Per tant, cal estar atents als resultats d'aquestes experiències i fer-ne un bon seguiment, si bé pensem que en el curt termini realment el que la majoria d'experiències vindran, també perquè així ha sigut en altres països, de la mà dels sistemes porta a porta. I bé, fins aquí la nostra presentació i ara tenim ben bé 20 o 25 minuts per
per comentar dubtes o aclarir qüestions, de manera que els que vulgueu intervenir, si voleu aixecar la mà amb el botonet respectiu, que està en alguna banda d'aquest menú de baix, doncs us donaríem la paraula. Hi ha un missatge al xat, Ignasi. Perdó. El xat, d'acord. Sí, diu, la normativa preveu algun tipus de sanció similar pels municipis que no tinguin implantada la nova taxa el 2025? És una bona pregunta perquè ja sabeu que a Catalunya i a Espanya és tradició instaurada l'incompliment de les lleis de residus. No, la normativa no preveu res en aquest sentit, però sí que preveu dues qüestions que per mi són importants. Una és que les comunitats autònomes s'han de ocupar de recopilar la informació dels ajuntaments en relació a aquesta qüestió, punt 1. I punt 2, possiblement més important, és que, com tots sabeu, diguem, d'uns anys ençà ha guanyat molta importància la qüestió de les memòries econòmiques associades a l'aprovació d'ordenances i de taxes de residus en particular, amb sentències importants que han suposat l'anul·lació de taxes i, per tant, problemes econòmics importants pels ajuntaments afectats. I el que és meridianament clar és que la llei estableix l'obligatorietat de costos i l'obligatorietat de les memòries econòmiques, o els informes tècnics econòmics, si voleu el terme precís, i que qualsevol interventor municipal és coneixedor de la normativa i, per tant, no hauria d'estar en condicions de donar el vistiplau a un pressupost o a una taxa que no cobrís costos, perquè estaria prevaricant, simplement. Per tant, jo espero, diguem, que aquesta és una diferència important que no ens hem trobat fins ara en les polítiques de residus, que és el paper dels interventors municipals. I per l'assessorament que estem fent amb força ajuntaments, la intervenció que hem vist dels interventors actualment no té res a veure amb la que veiem fa uns anys. Algun altre dubte, ja sigui via xat o verbalment? Sí. Jordi Vilaró. Hola, bon dia. Em sentiu? Sí. Només una reflexió. Quan fem pagament per generació i gravem la participació de les diferents fraccions i després volem gravar la prevenció de residus amb els envasos, jo fa anys que hi penso i sempre estem una mica en un embolic, no? Que no sabem què fer amb els envasos i fins i tot amb altres fraccions. Ja ho heu comentat. La proposta que jo crec que hauríem d'anar estudiant és que, o jo sóc partidari, que la taxa justa d'entrada sigui inferior a aquells ciutadans que fan una bona participació i que, per tant, separen les fraccions, i això ha de ser prioritari, per tant, hauríem de fomentar aquells que separen els envasos. I per no fer-nos mal amb el tema de prevenció de residus, el que hauríem de penalitzar és la suma total de totes les fraccions, no els envasos. És a dir, per una banda, bonificar aquells que separen les 5 fraccions i, per una altra banda, penalitzar aquells que, sumant les 5 fraccions, fan una generació excessiva de residus. I abandonar una mica l'esquizofrènia que tenim, que no sabem si fomentar la separació d'envasos o agafar i perjudicar els que fan més envasos perquè són els que tenen un comportament més nociu. Maria, pots tu comentar alguna cosa sobre això? Sí, estic d'acord, Jordi. És a dir, jo penso que, com tu, que el que és preferible és que hi hagi una bona separació dels residus i que en conjunt, no, el global, resulti que hi ha una bona separació i, per tant, poca generació de fracció resta comparativament amb les altres fraccions. Aquest és per això hi ha ara cada vegada més ens locals que la configuració que ens demanen de la taxa s'estableix amb trams de comportament
amb una barreja d'anàlisi entre diverses fraccions, no només d'una amb una, no? És a dir, fent un conjunt. Això, no obstant, és més complex i més difícil quan el municipi no té monitoritzades totes les fraccions. És a dir, quan només tenim monitoritzada la fracció resta i la fracció envasos, això dels envasos ja no es pot ni plantejar, no? Però quan sí que estan monitoritzats els envasos, cada vegada entra més en joc aquesta anàlisi del comportament de l'usuari per premiar aquells que ho fan bé front als que no ho fan bé. Que l'objectiu final, com tu dius, ha de ser aquest, és a dir, premiar que els que ho fan bé paguin menys i els que ho fan malament paguin més. Per això també s'introdueix aquest tram dels 0 lliuraments, els de no participació, perquè s'intenta que els que no participen i defugen del sistema, que se suposa que no ho fan bé, paguin més, exceptuant els pisos buits, que això sí que s'intenta introduir dins de l'ordenança d'alguna manera perquè aquests ho puguin sol·licitar. No sé si anava per aquí una mica la teva aportació, però... Sí, anava per aquí i sobretot pensar en això, que si una vegada que hem bonificat els que tenen un bon comportament, llavors podríem dir, aquells que llencen, poso un número ara inventat a l'atzar, més de 100 bosses de residus a la setmana, més igual de la fracció que siguin, són els que començaríem a penalitzar per una producció excessiva de residus. Però no... És que amb els envasos hem fet moltes coses estranyes, no? Hem fet trams, com deies tu, hem fet bosses prepagades, hem fet pagament per bossa, hem fet 50.000 coses i totes han anat bastant malament. Llavors jo crec que hem d'abandonar tot això d'intentar penalitzar la generació d'envasos i el que hem de fer és, com a molt, intentar penalitzar la generació global de residus. Sí, d'acord. Estic d'acord. Sempre que sigui possible, com dèiem, vull dir que totes les configuracions són possibles si l'anàlisi i la identificació d'aquestes fraccions s'està realitzant, però sí que l'objectiu hauria de ser el que tu menciones. Val, gràcies. Segueixo jo amb dues qüestions que hi ha al xat. La primera de la Mònica Peso. Podeu indicar consideracions entre taxa i prestació patrimonial de caràcter públic no tributari? Doncs sí, aquesta és una qüestió que ha sigut força debatuda i ha creat bastanta confusió, però al final el missatge és bastant... Un cop destil·lat, diguem, el que diu la doctrina i les sentències, doncs és bastant senzill. Al final, les prestacions patrimonials de caràcter públic no tributari es donen només en aquells casos en què el pressupost del Servei de Gestió de Residus no apareix en els pressupostos de l'Ajuntament, sinó que apareix en els pressupostos d'una empresa pública que presta i cobra directament el servei. Per exemple, el cas de Palma de Maya, a Palma, a Mallorca, que és una empresa d'aigua i clavegueram que també presta el servei de recollida de residus i el cobra directament en el rebut de l'aigua. En aquests casos ens trobem davant una prestació patrimonial de caràcter públic no tributari que no es regula amb una ordenança fiscal, sinó amb una ordenança. I és un cas molt singular, n'hi ha pocs d'aquests. A Màlaga, pel tractament de residus, també hi ha algun altre exemple i alguns altres llocs, però són casos molt singulars. Quan el servei és prestat per l'Ajuntament, ja sigui amb gestió directa o indirecta, i apareix en el pressupost de l'Ajuntament i l'ordenança és aprovada per l'Ajuntament, ens trobem davant d'una taxa. Després hi ha l'altre debat entre taxes i preus públics, que aquest no ha sigut tan estimulat per la llei, però sí que és una mica més incert que l'anterior, perquè aquí la llei és força ambigua. És a dir, en el cas dels residus domiciliaris no hi ha dubte, ens trobem davant de taxes, és un servei de prestació i recepció obligatòria, però en el cas dels comerços, on el servei ja, com sabeu, el pot prestar la iniciativa privada, és més dubtós. Hi ha entitats de molt prestigi, com l'Organisme de Gestió Tributària, que advoquen per l'ús de taxes, i entitats de molt prestigi, com l'Ajuntament de Barcelona, que utilitzen preus públics. I no es pot dir que un ho faci bé i l'altre ho faci malament, sinó que la llei és prou ambigua per donar lloc a les dues situacions amb els seus pros i contres.
I després, l'altra possibilitat que pregunta l'Òscar Vera, o l'altra pregunta, perdó, que fa l'Òscar Vera és: existeix la possibilitat de que la taxa de pagament per generació sigui parcial a una part del municipi sense incomplir la norma, o pel contrari d'afectar tot el municipi? Doncs, a veure, com hem dit, l'obligació de pagament per generació no es deriva de la llei de residus. Val? Per tant, de fet, fent 0% de pagament per generació i disposant d'una taxa específica que cobreixi costos, ja estàs donant compliment a la llei. Val? Però entenc que la teva pregunta és si amb una taxa pot ser de pagament per generació en una part del municipi i que no sigui de pagament per generació en l'altra. I la resposta és que sí. Al final, com deia, les obligacions són de cobertura de costos i mentre les decisions estiguin prou justificades, prou reflectit a l'informe tècnic econòmic, això no és un problema i, de fet, alguns dels pocs exemples de pagament per generació que hi ha a Catalunya o a l'Estat, doncs justament o deixen fora habitatges disseminats o deixen fora urbanitzacions molt disperses on no hi ha porta a porta o, per contra, doncs, zones molt denses que no tenen sistemes d'individualització. Per tant, sí, una mateixa ordenança pot preveure solucions diferents en una part del municipi i en una altra, sempre i quan estigui prou justificat. Molt bé. Hi ha alguna altra pregunta, ja sigui al xat o verbalment? Tenim encara 10 minuts, si teniu alguna qüestió més. Gemma. Hola, bon dia. Aprofito una mica per una mica sempre portant a la pràctica tot el tema de taxes i gestió municipal, les recomanacions que faríeu, que donaríeu als ens locals en termes de gestió de dades i de fiabilitat de dades per després poder calcular la taxa, no? I el tema d'agafar l'any sencer o agafar una part de l'any per tancar i poder després tramitar la taxa, una mica quines idees teniu en ment que poden funcionar millor a nivell pràctic, de gestió de dades. Maria, vols contestar tu? A veure, entenc que et refereixes al tema de, com deies, d'agafar l'any natural, l'any sencer. A veure, el que ha sortit recomanat per part de la Diputació de Barcelona, és que es treballi amb l'any natural. És a dir, que les dades amb què es treballi per cobrar la taxa sigui amb l'any natural. I, per tant, s'accepta que es pugui cobrar la part variable a l'inici de l'any següent. És a dir, que la taxa, la part general de la taxa, que és la part fixa, que no depèn de la generació, es pugui cobrar a mig any, no? Juny a juliol, i que la part variable, en lloc de cobrar-la al novembre-desembre, com que encara faltarien 2 mesos per conèixer les dades, es podria fer el cobrament d'aquesta part variable al gener. Per tant, aquesta és una recomanació que més ve motivada per la Diputació, l'organisme de gestió tributària. No obstant, també hi ha municipis que el que fan és agafar l'any de mesura de les dades va des del mes de desembre de l'any anterior al mes de novembre de l'any present. I el cobrament d'aquesta part variable l'incorporen al mateix any de cobrament de la taxa, el mes de desembre, amb les dades d'un any sencer. No sé si, Mònica, volies aportar alguna cosa similar a això o... Digues, Mònica, digues. No, jo volia afegir una reflexió, No era cap apunt sobre el que ells, el que la Gemma comentava, Nosaltres, com a exemple del que ja tenim implantat, perquè tenim a 3 municipis, ho fem com diu la Maria. Apliquem les lectures de 1 de desembre de l'any fins a 30 de novembre. O sigui, anem en anys diferents. Jo només volia fer una reflexió perquè ens hi trobem en molts ajuntaments amb molta voluntat de poder aplicar, complir deures ja perquè estan per normativa, però també perquè hi aposten per millorar la recollida selectiva i ser més justos. Però, clar, la incorporació, primer de tots aquests mitjans que està comentant la Maria, que són indispensables, no només els tecnològics, monitoritzar,
el canvi de sistema i després tots els recursos de personal que necessites al darrere per fer totes aquestes valoracions, seguiment. Bueno, això són els costos que l'Ajuntament li incrementen substancialment, no?, la gestió de residus. Clar, després tots aquests costos els hem d'aplicar a la taxa, que això vol dir que la taxa a cobrir se'ns posa el llistó més alt, no? I l'increment des del punt de partida que tenim, que també hem vist que en molts ajuntaments és baix. Això a nivell general, fer aquests increments a nivell d'ajuntament serà difícil. Si a més carreguem la responsabilitat sobre els interventors, aquí se'ns crearan uns conflictes grossos, com podeu imaginar-vos, perquè, clar, incrementar els costos, això són decisions de l'Ajuntament, però per altra banda l'interventor ens insistirà que això ha de ser cobertura 100%, doncs hi haurà ajuntaments que hauran de multiplicar per 4 la taxa actual. O sigui, això, a veure qui ho aborda i com s'aborda. I després, a més, s'agrava en municipis petits. O sigui, els municipis petits, els costos de totes aquestes necessitats que tens, amb tants pocs subjectes passius, es posen unes taxes que se poden anar, en algun cas, se van quasi als 2.000 euros. Vull dir, aquí jo crec que també, no sé, s'haurà de fer un abordatge a algunes particularitats com són això, no? Municipis realment petits, que aplicar això és... Jo, així crec que és impracticable, en algun municipi haver d'arribar quasi a aquests imports, és que no es podrà fer. Només volia deixar aquesta reflexió, perquè els deures estan molt bé, el plantejament que ell fa temps que treballa i que per descomptat detecta les coses a millorar, a considerar està bé, però clar, aquests deures, el compliment serà difícil, serà difícil. Sí, certament és un repte. Sistemàticament als estudis de l'Observatori detectem per una cosa que no deixa de sorprendre'ns, que és que les taxes actualment encara són més altes sempre a l'estrat on hi ha els municipis de major tamany, que és on suposadament les economies d'escala i per tant els costos unitaris són menors. És cert que no es pot assimilar costos amb taxes perquè justament aquí entra mig la decisió política de quin percentatge de costos cobreixes, però actualment les taxes són més altes en els municipis de mitjana, en mitjana, els municipis amb major població. Hi ha alguna altra pregunta o comentari? Jordi? Estàs silenciat, Jordi, no et sentim. Bon dia. M'ha agafat una esgarrifança quan he sentit la xifra de 2.000 euros a municipis petits. Crec que, no l'havia sentit mai i em trenca tots els meus esquemes. Tenim portes a porta implantats justament als municipis petits, el problema són les grans ciutats, i no crec que cap d'aquests municipis petits amb model porta a porta tingui que suportar despeses de l'ordre de 2.000 euros. M'agradaria que la Mònica m'ho aclarís una mica, sisplau. Doncs són municipis que estan molt dispersos, que tenen pocs habitatges, estem parlant que potser tenen 70, 80, i un servei de recollida que és molt costós. D'anar a buscar totes les fraccions separades, tens dificultat en identificar els usuaris, però estem concentrant en punts, i si tu trasllades el cost de tot això, dels tancats, de la monitorització dels accessos per fer la taxa justa, tot el cost de recollida, que ja tenen, i que la cobertura actualment és la que és. Sumes tot plegat, amb tots els costos directes i indirectes, que també la llei diu que has d'aplicar, doncs t'he arrodonit els números i poder no són 2.000 i són 1.600, però realment és que són uns costos molt elevats per un municipi, per les casuístiques que té, amb molts pocs subjectes passius. És que al final és el número dividit per qui ha de pagar-ho, i si són pocs, el número surt molt alt. Estarem atents a això. Molt bé. Alguna altra intervenció? Jordi? Hola, bon dia. Una pregunta. En l'anàlisi de costos, entenc que el que són ingressos derivats de cànon de retorn i altres ingressos s'ha de fer balanç, no? O sigui, Vale, ja ho estàs dient. Sí.
Avui no hem parlat gens del contingut dels informes tècnics econòmics, només he fet la menció de que el nivell d'exigència sobre els mateixos ha augmentat degut a diferents sentències, però sí, bàsicament el que cal fer és una descripció detallada de tots els costos, però també de tots els ingressos. Això inclou retorns del cànon, aportacions als sistemes de responsabilitat ampliada del productor, possibles ingressos per venda de materials, i aleshores això obtenim un balanç net de costos, que és el que cal cobrir amb la taxa. No és que la taxa hagi de cobrir els costos bruts, sinó que ha de cobrir aquest balanç, podríem dir. També una cosa important d'aquestes memòries, potser una de les coses que presenta més dificultats, és l'atribució entre quina part dels costos corresponen a domicilis i quina part corresponen a comerços, perquè és veritat que la cobertura s'ha d'assolir en conjunt, però, clar, per una qüestió de justícia i d'eficiència econòmica, convé que els ciutadans paguin la part de costos que els hi correspon i els comerços la part de costos que els hi correspon. No? I ens trobem en municipis de tota naturalesa, des de municipis on els comerços subvencionen els ciutadans a municipis on els ciutadans subvencionen els comerços. No? Llavors, aquesta distinció és important també per afinar el que li toca pagar a cadascú. Alguna altra intervenció? Perfecte, doncs, si no hi ha cap més intervenció, ho deixaríem aquí. Moltes gràcies a tothom per l'atenció. Com hem posat en el xat aquest vídeo, com la resta de sessions de pensaments que hem fet amb anterioritat, estarà disponible online en breu i res, confiem que hagi sigut del vostre interès i fins aviat.